L'Assemblea Nacional Catalana escalfa motors per a la manifestació de l'11 de setembre, que enguany també es convoca a Tortosa. Així, la capital del Baix Ebre i les quatre capitals de província organitzaran simultàniament marxes. En el cas de Tortosa, s'iniciarà a les 4 de la tarda a la plaça del Bimil·lenari fins al Parc Teodor González. Des d'allà es farà l'acte central per reivindicar aspectes com la defensa de l'Ebre o el treball juvenil. I aquí a Tortosa pues, reivindiquem l'aigua, el treball juvenil, els molins de vent, totes les coses que ens estan passant i que no ens defensa un govern central com és Madrid i que aquí només ens queda callar, perquè dirigits des de tan lluny no podem fer el que volem. Que som terres de l'Ebre i ens hem de fer veure a tota Catalunya. Sobre l'escenari que es dibuixa amb el nou govern català, presidit pel socialista Salvador Illa, l'ANC adverteix que serà més difícil negociar qüestions com el finançament singular. No, el que hem de dir que no és el mateix tindre un 52% del Parlament a favor de la independència o tindre un Parlament que bueno, ha estat pendent del que farà Madrid. Se parla de que s'ha de negociar la cosa econòmica, però com negociaràs en els mateixos, que són a Barcelona i a Madrid. Mentre no siguin polítics d'aquí i que tinguin ganes de lluitar per la nostra independència, el nostre bon benestar. Abans d'això, la Comissió 11 de setembre de les Terres de l'Ebre ha convocat la 16a marxa de torxes. Serà el 10 de setembre a la tarda, amb sortida al Castell de la Suda i arribarà a la plaça del Mercat. El lema d'enguany, els carrers tornaran a ser nostres, independència.